Això és tot, oi? Sí. Molt bé. Això és absolutament tot el que hem pogut recuperar de les restes de la nau. Tenim 4 rifles de possessió i uns 200 cartutxos. No és cap meravella. Tenim 15 granades M40. No les toquis. Són perilloses. És l'únic llançaflames? Sí, només està mig ple, però funciona. I en tenim un altre una mica tocat. No sé si rutlla o no. Bones notícies. Tenim 4 robots sentinelles. Els visors i els escàners estan intactes. Són collonuts, ens aniran molt bé. Quan haurem d'esperar perquè ens enviïn un equip de rescat? 17 dies. 17 dies? Ei, tio, no et vull esgarrar la festa, però no durarem ni 17 hores aquí. Aquelles coses entraran aquí igual que abans, i entraran aquí, Hudson! i ens enganxaran! Hudson! Aquesta nena ha sobreviscut més dies que els que ha dit, sense armes ni entrenament. Oi que sí? Per què no li dona el Ha comandament? de començar a acceptar les coses tal com són. Escolti'm bé, accepti les coses perquè el necessitem i estic farta de les seves parides. D'acord. Ara vull que s'instal·li en un terminal i que busqui un mapa del complex. M'ha entès? Els plànols, qualsevol cosa que ens mostri l'estructura d'aquest lloc. Que m'escolta? Sí. Vull veure els conductes d'aire i els túnels d'accés de l'electricitat, les plantes inferiors, qualsevol manera d'entrar al complex. No tenim gaire temps. Molt bé. Ara Hudson, m'hi poso. tranquil·litzis. Seré al laboratori. Miraré en Gorman i continuaré l'anàlisi. Molt bé. Endavant. Aquest túnel de servei deu ser el que fan servir per moure's. Això mateix. Va des de l'estació processadora fins a aquest soterrani. Baixi cap aquí. Molt bé, cap aquí. Acosti-ho. Enrere. Molt bé. Pitgi aquest aquí. No, és aquí. Molt bé. Aquí hi ha una porta hermètica. Podem portar una unitat amb control remot al túnel i soldar-la del tot. Sí, això anirà bé, però hem de plantejar-nos que poden entrar al complex. Té raó. Per això refarem les barricades en aquestes dues interseccions. D'acord. I posarem acer blindat als conductes d'aquí, d'aquí i d'aquí. Així només es podran acostar per dos costats. Doncs necessitarem unitats de sentinelles aquí i aquí. D'acord? D'acord. Perfecte. Només ens falta un joc de cartes. Vinga, va, com si ens hi anés la vida. Afirmatiu. Molt bé. Afirmatiu. Què et sembla? Bé. Vinga, vinga, fotem el camp d'aquí. Parla en Hudson. Els sentinelles ja estan instal·lats als seus llocs. D'acord. Preparats. Ara els armem. Prova'ls, Hudson. Endavant! Dispareu, vinga! Molt bé, Vázquez. Fotem el camp. Tanquem el túnel. Vinga. Per si de cas. Tingui. Vull que es posi això. Per què serveix? És un localitzador. Així la podré trobar pel complex. Amb això. Només per precaució. Gràcies. No vol dir que estiguem compromesos. Vinga, què toca ara?